Bon dia, lletraferits. En aquest vídeo tractarem un tema molt interessant, perquè ens endinsarem en les paraules pròpies de les Terres de l'Ebre i també en algunes frases fetes. Ja veureu que n'hi ha un bé de Déu. Les Terres de l'Ebre, sí home, aquell tros de terra, aquell territori ple d'abocadors, de centrals nuclears, de cementiris nuclears i d'altres delícies que ens donen des del govern d'Espanya i de Catalunya, tot arreu ens volen donar els millors regals. Vinga, és que, de fet, siguem sincers, al meu poble, a Tivissa, hi ha un abocador que en principi és comarcal, o se'n diu abocador comarcal, tanmateix realment deu ser abocador peninsular, perquè allò va creixent, i crec que d'aquí poc hi haurà neu. A dalt de tot, al cim de l'abocador hi haurà neu, serà més alt que l'Aneto. Mireu, amb una mica de sort podrem muntar-hi una estació d'esquí i competir amb la Molina. En aquesta part oblidada de Catalunya també hi ha una cosa ben estranya que s'anomena Delta de l'Ebre, que no sé ben bé per què cada vegada és més petit, el mar hi entra més, que si veu glòria per aquí, que si cau una tempesta per allà, i bé, no... Sembla que s'hi hauria de fer alguna cosa, sembla ser que s'hi hauria de fer alguna cosa, però la preocupació si Messi se'n va del Barça o si Messi roman al Barça. És que, quins pebrots. Ara que ja m'he desfogat i que he fet aquesta introducció, comencem amb les paraules. Tanmateix, abans voldria comentar que aquest vídeo s'ha fet gràcies al suport, a la col·laboració del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre. Així que, ja ho sabeu, passeu per la seva pàgina web a fer-li un bon cop d'ull. La primera paraula és xaic, que és un vocatiu que és un derivat al seu torn de xic. En comptes de dir xic, es diu xaic, també hi ha la variant xec i ec, que crec que també està relacionat aquest ec, doncs és una variant de xec, que abans era xaic i encara segueix sent xaic a molts llocs, i aquest xaic ve de xic. Ja veieu quins canvis fonètics tan interessants. Un exemple d'ús podria ser: xaic, vine cap aquí, que ho has deixat tot desendreçat. Per tant, si ets de les Terres de l'Ebre, en comptes de dir bones, que ara s'ha estès molt i que és un castellanisme provinent de buenas, pots dir xec, com va, xaic, com va, com s'ha dit tota la vida. L'altre dia, a la Ribera d'Ebre, a la meva comarca, vaig sentir un home que deia: què diem de bo? Com a salutació, en comptes de dir bones, què diem de bo? Carai, fem servir què diem de bo? Com hem pogut substituir el què diem de bo pel bones, el bones del castellà buenas, que, Déu meu. També cal destacar que a les Terres de l'Ebre, en comptes de fer servir tomàquet o tomàquet, emprem tomata o tomaca. Al meu poble, a Tivissa, es diu tomaca. Xec, culles tomaques que aquí dalt se't podriran. A més, hi ha un adjectiu molt interessant que és verós, o verosa, verós pel que fa al masculí. Per exemple, aquestes peres són veroses, encara no es poden menjar. Què vol dir això? Doncs que estan entre madures i verdes. Estan tirant ja cap a madures, però encara són una mica verdes i per tant no són adequades per menjar. L'adjectiu verós, molt interessant. Poal és una altra paraula molt interessant, que en català estàndard seria galleda, tot i que poal també és català, òbviament, i és riquesa dialectal, d'això tracta aquest vídeo. Hi ha poal, i en alguns pobles de les Terres de l'Ebre també, com el meu, es diu galleta, amb T, galleta. Podem usar un poal d'aigua per regar les tomaques. És que me cago en la mar serena. Això ho deia amb un iaio i em fa gràcia. Aquests renecs, també. Si sabeu renecs interessants, poseu-los als comentaris, així típics de les Terres de l'Ebre o de la vostra zona, perquè els renecs són fascinants. És que un món sense renecs no tindria sentit. També em fascina, m'encisa, l'exclamació «La mare del Tano quan era gitano». Cal ressaltar, d'altra banda, que s'empra molt el mot xiquet, xiqueta, xiquetes com a la varietat occidental i valenciana. Un xiquet pel carrer, una xiqueta a classe, els xiquets juguen molt. Diuen los xiquets al joc el que els pares diuen a la vora del foc. No tinc diners, xiquets, preneu paciència, cosa d'un mes, no tinc diners, xiquets. I xiquet és un derivat de xic. Potser entre la gent jove i en alguns pobles la forma nen ha agafat més força a causa de la influència de TV3, del sistema educatiu, perquè hem tingut un sistema educatiu públic bo. Tanmateix, no ha estat prou sensible des del meu punt de vista, i crec que molts filòlegs ho compartirien, pel que fa a ensenyar als nens, d'acord, que existeix nen, però que la teva varietat, que és xiquet, no l'has de deixar de dir, que roig no és incorrecte, encara que també hi hagi vermell, roig és correcte, és català, espill és correcte, que també és un mot que es diu molt a les Terres de l'Ebre, granera, una altra paraula, en comptes d'escombra, espill en lloc de mirall, de la forma del català oriental que és mirall. Granera en comptes d'escombra. Escombra és la veritat que la fa servir més gent, que té més pes demogràfic, però mirall i granera
són mots catalans, no són un castellanisme, ni tenen res a veure amb un castellanisme ni un barbarisme, i per tant s'han de defensar i no els hem de deixar de dir. Endemés tenim el verb xalar, sí senyors, xalar, passar-s'ho bé, gaudir, fruir, en contextos més literaris o potser una mica més cultes. Per tant, xalar és això, gaudir del moment, passar-s'ho bé, és un verb molt viu a les Terres de l'Ebre. Sabeu més sinònims de xalar? Si sabeu més sinònims de passar-s'ho bé, de gaudir, de xalar, poseu-los als comentaris, vull que en aquest vídeo es participi. També existeix xalera, xalamenta i xalada, ja veieu que hi ha força forma. També hi ha el mot moixó, que s'escriu moixó, però que, si més no, el meu poble es pronuncia moixó, aquesta O també la neutralitzem, la fem com una U, moixó, i ens referim amb moixó a qualsevol classe d'ocell. En comptes de dir ocell, utilitzem moixó. Al diec hi posa que moixó és un ocell en general o especialment un ocell petit, que diem moixó, moixó. Mira, una aureneta pel cel, doncs és un moixó. També tenim el mot propi melic, que ha fet fortuna i ara forma part de pràcticament tota o bona part dels països catalans, no? Forma més part de l'estàndard que no pas llombrígol, típica de la banda oriental, de Barcelona, Girona. Ells han fet que triomfi Mirall i nosaltres hem aconseguit que triomfi melic. Melic, Déu meu. També tenim el verb maldar, que és dir paraules de reprensió, renyar, seria, no? Renyar algú, maldar-lo. I finalment, pel que fa a les paraules, al vocabulari, voldria destacar massana. També hi ha la variant manzana. I no és un castellanisme, encara que s'assembli al castellà manzana, no és un castellanisme. No és millor dir poma que massana, no, les dues són correctes, perquè he entrat a alguna botiga del meu poble, de fruites i verdures, i posen poma. Què coi de poma? A Tivissa has de posar massana. Abans d'acabar, voldria destacar un mot molt rellevant que és fato, que seria equipatge o conjunt de coses que es duen a un lloc. També té altres significats. Coses que es tenen aparellades en algun indret, no? A les gorfes, com diem aquí, les gorfes, en comptes de les golfes, a les gorfes hi pot haver molt fato, molts objectes allí mig abandonats. Respecte de les expressions, voldria destacar-ne algunes. La primera és, això és un viri, que vol dir que alguna persona o alguna cosa és molt dolenta, és nefasta. També hi ha l'expressió, pareixes un pi d'aubaga, que vol dir que un noi jove creix molt, ha crescut molt, és molt alt, no? Perquè els pins d'Aubaga, els pins de la zona ombrívola de la muntanya, allí on hi toca menys el sol, han de créixer fort per arribar al sol, precisament. Per aquesta raó es fa servir aquesta expressió. Pic de xaveta, ataúd feta. Aquesta no és gaire agradable, no ens porta gaires bons pressentiments ni auguris, perquè significa que si et pica un escurçó pots acabar mort. Pic de xaveta, ataúd feta. Ja està feta la feina. I finalment, per acabar, la millor expressió amb la qual puc concloure aquest vídeo és au ves. Au ves, volem dir que ja s'ha acabat, no em maregis més. Au ves, tira, que també es pot utilitzar au toca. Au ves, au toca. Quan estàs fent feina i la persona que t'ajudava, per exemple, et molesta, et mortifica en comptes de col·laborar, li pots dir au ves a fer una altra cosa i a mi no em maregis més. Doncs res, Lletraferits, tant de bo us hagi agradat molt. Soc conscient que ha estat un tastet, que hi ha molta riquesa a les Terres de l'Ebre i a tots els territoris de parla catalana arreu, i per aquesta raó, a poc, amb petites dosis, ho anirem tractant en aquest canal. Com he esmentat abans, aquest vídeo s'ha fet amb la col·laboració del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre i també amb la col·laboració lleial dels meus mecenes. Ja en som força i cada cop va pujant més, no? Però segueix sent el cor, segueix sent l'ànima d'aquest projecte i, per tant, si et vols animar a donar-me aquest suport econòmic mensual, pot ser €1,5 o €2 al mes. És a dir, no cal que em doneu gaires diners, simplement si cada persona em dona €2 o €1,5, jo ja puc dedicar-hi moltes més hores. Si ets de les Terres de l'Ebre i si no també, no t'oblidis de deixar un comentari amb un refrany, amb una frase feta, amb una paraula típica de la teva zona, perquè em sembla molt interessant això i d'aquesta manera encara en podem aprendre més. Tant de bo us hagi agradat molt el vídeo, compartiu-lo amb els amics, amb la família, ja ho he comentat, i res, fins la pròxima. Força al Canut i molta salut. Mira, avui ho he dit al revés. Un darrer refrany. Qui de lletraferint no es fa mecenes, viu malament i amb prou feines. Déu meu.